Bona nit, Cèlia. Hola, bona nit. A veure, companys, jo sé que a la meva secció viatjo al futur, vale? Però he de fer una petita excepció i avui de viatjar una miqueta al passat molt ràpidament. Concretament hem de parlar del programa de l'equip gris de la setmana passada, un programa absolutament nefast que no recomano a ningú que escolti. No, però ara de debò, l'Ivan, un dels equips perdedors, un dels de l'equip, va dir fent referència a la manifestació que es va fer el 27 de setembre sobre el canvi climàtic. Ell va dir, sí que estava allà i tinc... I la veritat és que em va decepcionar bastant, d'acord? Aquestes van ser les paraules textuals de l'Ivan. Aleshores, jo també hi era, estimat Ivan, i vull fer un petit comentari. És que tinc dues queixes sobre el teu comentari. En primer lloc, i això és un tema que l'equip gris s'hauria de tatuar a la ment, en català correcte mai direm decepcionar, sinó que direm decebre. Aleshores, jo sé que vosaltres sou l'equip que decep molt, però això ho hauríeu de saber ja. Perquè pel camí no cal carregar-se. Ho hauríeu de saber. De saber. Va, ja callo. Faig un petit apunt. Ell va dir que li va decebre la manifestació perquè va veure a un senyor... Expliquem-ho tot. Sí, que estava intentant comprendre... No, perquè estàs fent una manipulació d'una informació. Ell va dir... Em va decebre veure a gent fent publicitat al seu negoci amb uns cartells. No gent, que hi havia un home ballant i que estava fent publicitat al seu propi... Que tu miraves els cartellets i també hi havia alguns que dius el món està més calent que l'Aaron Piper d'Elite. I dius, a veure, és una lluita sèria, no és una lluita per fer la broma... Sí, però llavors, jo el que vull reivindicar és que jo tot aquest tema de publicitat que va parlar l'Ivan jo no el vaig veure, però el que vull reivindicar és la part bona d'aquesta manifestació. Sí, això exactament. I aleshores, el que volia comentar és que a Barcelona jo el que vaig viure va semblar espectacular, que hi havia nens cridant, liderant la lluita, que havies allà els nens que cridaven i tothom allà seguint-los, avis... Això està perfecte. Les edats que fossin, el background que fos, i que creava una mena de sentit de comunitat, anem a lluitar tots per un futur millor, que fa il·lusió. Després, una altra cosa que et volia dir. Un dia l'equip gris farà el programa en castellà, us convidarem perquè vingueu. A veure qui té nivell de castellà com l'Ivan, a veure si sabeu parlar igual que ell. Ara ja que picat, mare meva. Disculpa, que jo parlo el castellà molt bé. Defenso els meus equips. No, decepcionat ho va dir tothom de l'equip, que vaig estar-ho escoltant, em sap greu. Molt malament. Sí. No, jo català fatal, també t'ho dic. Doncs ara sí, ara que ja hem acabat la nostra pulla i connexió que s'ha de fer quinzenalment de l'equip gris. Obligatòriament. És una purga. S'ha convertit en un clàssic, no? Ara, doncs, ja podem anar com cal a la màquina del temps. Molt bé. Aleshores, la setmana passada, la Misha ens parlava de com hem arribat fins aquí. Recomano molt que escolteu. Però el que passava és que ella ens parlava d'una web, i com que l'equip vermell és millor i superior, jo n'agafo dos de webs. Atenció amb la diferència. Aleshores, abans de tot, volia començar amb un tall de José Luis Martínez Almeida Navascués, mare meva, quin nom més llarg, que és l'alcalde de Madrid i segurament l'heu sentit. El van entrevistar un grup de nens al programa Vuelta al Cole i això és el que va dir. Si solo pudieras donar dinero a un sitio, ¿a dónde lo donarías? ¿A la Catedral de Notre Dame o a replantar el Amazonas? A la Catedral de Notre Dame. Con todos mis huevos. ¿Por qué? Pero en el Amazonas hay árboles y hay naturaleza. Hay árboles, hay naturaleza. Pero está incendiado y efectivamente, y es el pulmón del mundo. Pero la Catedral de Notre Dame es un símbolo de Europa. Y la verdad es que os digo una cosa, de las mejores cosas que nos ha podido pasar a España en los últimos años es haber ingresado hace 30 ya en la Unión Europea y compartir una serie de valores. Que no... Perdoneu, que món sí que secundari. Confirmem? El món secundari. El pulmó de... Confirmem que l'Almeida és el substitut oficial del Rajoy? Sí, es confirma. Es confirma. Bueno, y amb l'Ayuso també, perquè l'Ayuso dient que queréis que queremos catedrales con el 39, i jo, joder, tio, què és esto? Llavors, com podeu veure, jo el que veig amb aquest àudio és que sí, l'Almeida està una mica curt, d'així dient-ho suaument, però a mi el que m'agrada molt i em sembla molt interessant és la reacció dels nens. Oi que sí? Jo també m'he fixat. Rompiendo sueños, aquí. Però que és el pulmó del món. Exacte, els nens s'indignen i jo a mi em fa tenir molt l'esperança de que aquesta generació puja... Jo tinc la pregunta de si aquests nens porten pinganillo com que quiere ser más listo que un niño de primària. Ara, cridant indignat, digues, però és el pulmón del mundo. Però és el pulmón del mundo. Sí, ho deien, no sé, però... No sé. Bueno, si és així, uns nens amb molt d'art interpretatiu, que també és positiu. Exacte. Jo el que hi veig, per això, és que a mi em sembla molt bé que pugi aquesta generació tan preparada i amb tantes ganes de canviar el món, però és que pel 2050 o pel 2030 potser això ja serà massa tard. Aleshores, per què?
Doncs anem a fer un viatge amb el temps, ens n'anem al 2050, d'acord? M'ajudeu a engegar la màquina Vinga, del va, temps? ja estic. A Li veure. he demanat al Pau, a veure si trobava un soroll, perquè em semblava una mica Vale, sí, raro. anem a fer nosaltres sorollets mateixos. No hi ha soroll, doncs vinga, tira. Vale, no, el que anem a fer és que cada un faci una mica de soroll per anar, a veure, comencem a engegar els motors, vinga, vinga. Estem? Subnormals, estem subnormals. Estem Al futur, Marc. Estem al futur. Exacte. Una mica de respecte. Estem al futur, al 2050. Sant Boi, Barcelona, Catalunya, ni tan sols el món sencer és el que era. El canvi climàtic ha fet estralls i ha començat afectant els qui menys tenien i menys responsables del canvi climàtic eren, però ara ja afecta tothom. Es calcula que hi ha 1.000 milions de persones que són refugiats climàtics, és a dir, que han hagut de marxar a casa seva perquè no s'hi podia viure, perquè no tenien feina, ja no poden tornar a casa. El preu del menjar puja com l'espuma, sequeres, inundacions, huracans, ja són el pa de cada dia. La temperatura escala i platges comencen a inundar-se i certs països pateixen per si no acabaran fent companyia als peixos. I com hem arribat fins aquí? A veure, doncs, continuant una mica com fins ara. No pots dir això perquè a mi m'has destrozado ara Sí, mismo. sí, no, aquesta és la idea, perquè això és el que estem anant. Perquè què passa? Doncs que ara mateix els estudis ens diuen ei, pel 2100 potser pugen 70 centímetres al nivell del mar. 70 centímetres, 20, 40... És el que hi ha entre mi i el Martí. Vull dir, a veure, 70 centímetres no és res, no? Em poso uns tacons i ja està, exacte. no? Ui, mira, tindrem una miqueta més de platja, no sembla important. I a més també diuen, potser puja 1 grau la temperatura, no? 1 grau d'aquí a 100 anys. 1 grau, més caloret, més vacances... No hi veig cap mena de problema. Doncs el problema sí que hi és. A veure, amb el tema del nivell del mar jo recomano molt que entreu a una pàgina web, aquí la meva primera pàgina web, www.floodmap.net, igualment per xarxes ho posarem, i és una web on tu poses quan vols que pugi el nivell del mar i llavors t'ensenya el mapa del món i com ha canviat pujant aquest nivell del mar. Jo he fet un petit experiment, si voleu fer-ho a casa ara mateix us ho recomano molt, i he canviat a 1 metre, ¿vale? 1 metre, que és el que més o menys el que passarà d'aquí a 100 anys, teòricament, segons alguns estudis. I amb 1 metre el que passa, doncs que ens quedem sense aeroport, sense delta de l'Ebre. És que quan mires els meus estimats Països Baixos, és el nou Atlantis, es converteix en una piscina municipal. Uau. Perquè el que ens sembla allò, 70 centímetres no són res? No, per què? Doncs perquè a més no només és això, sinó que és com un peix que es mossega la cua. A més tenim la temperatura, no? La temperatura comença a pujar. I aquí us recomano una web que es diu... Això jo no ho intentaré ni a dir-ho, perquè... Apareixerà en pantalla. 4.shiniapps.io/futuremaps. Bueno, apareixerà en pantalla. En aquesta aplicació és una aplicació que s'ha creat en base d'un article publicat a Zúrich i en el que s'estudien 520 ciutats del món i com serà el seu clima el 2050. Aleshores, el 2050 serà més o menys que nosaltres ja comencem a fer el nostre bar, que es dirà els sensibles, i al Marc li començarà a créixer la barba, segurament. Una miqueta ja, una miqueta. Ai, una miqueta! Doncs llavors hi hauràs entrat en l'adolescència heavy. No, però el que us recomano molt és que entreu en aquesta web i remeneu una mica perquè és brutal. Llavors el que us diu, cliqueu una ciutat qualsevol i clicat a Barcelona i us diu quants graus pujarà. I com tant a l'estiu, com a l'hivern, com en general. Llavors, quan anem a Barcelona, vaig intentar fer-ho a Sant Boi, però és que hi ha un boicot a Sant Boi i ja es veu això, la gent ho dia. Però quan poses a Barcelona el que veiem és que era el clima d'Adelaide, Austràlia. És a dir, 3,4 graus més de mitjana a l'estiu i que serà, Londres farà el clima de Barcelona, a Madrid hi haurà el clima de Marrakeix. Estem veient un canvi que el que aquí considerem com a normal, res de res. A la que puja la temperatura, què passa? Hi ha més de gel. Pugen al nivell del mar. I aquesta barreja entre temperatura i aigua és que són els ingredients per fer el que vulguem. Mira, voleu fer un pastís de tornados? Fem un pastís de tornados. Què més voleu fer? Uns cupcakes de sequeres, per exemple. Vinga, anem a fer uns cupcakes de sequera. Alguna altra idea? Galetes d'inundaments. Galetes d'inundaments. Podem fer el que ens doni les ganes. Les plantes es moren perquè no poden viure en aquest ambient. Doncs no poden viure en aquest ambient. Clar que sí, podem fer el que vulguem. Estimats companys de l'equip vermell i Marc Gabernet, aquest viatge al futur no ha estat gens agradable. Jo, la veritat és que m'ha agafat una mica el baixón, espero que això ho puguem tornar a aixecar, perquè estem vigilant un futur quasi pitjor que si els zombis ens ataquessin, un futur desastrós. Però hi ha esperança! Gràcies per aquest canvi de música, super! Perquè hi ha esperança i és que està a les nostres mans, fins i tot a les mans de l'equip gris, aturar aquest futur. Però no només portant bosses de tèxtil i reciclant, sinó que cal aturar-ho de manera dràstica. Atenció, l'any passat van morir 351 persones a Barcelona per la contaminació. Us en recordeu d'aquest estiu, quan van morir 10 persones per apunyalament i tothom cridava? Sí. 351 persones a l'any
mínim moren per contaminació. Contaminament, ja. Ara l'Ivan em saltarà i m'ho posarà. Vull dir, aquests números ens estem contaminant nosaltres mateixos, ens estem matant a nosaltres mateixos. Aleshores, el que cal fer és actuar de manera contundent, votar partits que parlen de fer un canvi. I tot i que potser aquests canvis... Exacte, 100%. Radicalment segur. Exacte. I tot i que potser aquests canvis ens poden molestar al nostre dia a dia i no viure de manera tan còmoda, potser ens poden ajudar a salvar-nos d'aquest futur tan catastròfic que podem arribar a viure. Ostres, Cèlia. M'has deixat sense paraules, gallina, Cèlia. Wow. Està a les nostres mans, gent. El que passa... I fer un petit punt que vull fer en relació al que has dit dels partits, ara que venen eleccions, sobretot considero que és important i que a vegades no veure tampoc aquests partits o aquestes innovacions que es volen aplicar en certes ciutats, que a vegades de primeres és normal, els canvis costen, a tothom ens costa, però sobretot a vegades passa, no?, que veiem un canvi una mica radical. Ostres, això no és important. Segur que les no petites faran passes, les petites passes crec que evolucionen. I gràcies també Barcelona també és cada cop una ciutat amb menys contaminació. I s'ha de fer un canvi encara més gran. És a dir, si ara ja em sembla un passet evoluciona. petit. Exacte, que a vegades volem anclar-nos molt amb el passat. Abans això no ens preocupava. Bueno, abans hi havia menys desinformació, abans les persones no morien i ningú s'enterava perquè ningú interessava. Ara tenim més consciència i és important actuar. És el que deies tu. Se'ns ha plantejat d'una manera que sembla que, bueno, d'aquí 100 anys ja començarem a notar els fills, o molta gent ho basa em volen fastidiar perquè em volen treure el cotxe perquè no puc anar per la carretera. És una cosa per tots que el futur ens perjudica. El problema és que la manera de la que s'està veient tot el problema del canvi climàtic varia molt segons els interessos de cadascú. Clar. És a dir, hi ha persones com el meu amic i company Donald Trump, que... Ara que el telèfon és cada dia. Ara farem un cafè amb ell. Sí, ara farem un cafè amb ell. Després, quan acabem les braves de sempre, avui ve Trump, que està molt ratllat amb això de l'impeachment. Aquest senyor, vinga, empreses, vinga, contaminar, no passa nada. Don't worry, my friends, que aquí el mundo es pa siempre. Mira, això, jo vaig fer una bona amiga meva, que és... Jo és que com m'avorreixo, a vegades per Igualada busco parades dels testimonis de Jehovà. Home, hi ha bastants, Sí, sobretot a la parada del bus. I em poso ja a parlar de... Hola, bona dona, bon dia. Miri, què em pensa vostè del canvi climàtic? No és que el món és etern, el món no s'acabarà mai perquè Nostre Senyor va crear el món... És que el gran tema, us en recordeu? Com ha haver tot el tema de la capa d'ozó? Que van dir, hi ha un forat a la capa d'ozó. Hòstia, però això és de quan jo era molt petit, jo he estudiat a classe. Va haver tot aquest problema de la capa d'ozó, es van parar tots els desodorants i coses que feien els sprays que feien el mal. La capa d'ozó s'està tancant. S'està tancant. Vull dir que solució n'hi ha. El problema és el que tu deies, que si nosaltres mateixos no creiem que no està passant aquest canvi climàtic, com farem un canvi? I que a vegades també la poca empatia, no? Diem, jo ho faig, ja ho farà algun altre. O no reciclo perquè no cal, perquè ja ho pot fer un altre. No, si tots ens posem d'acord i ho fem tots junts, serà molt més fàcil arribar a la solució final. Doncs moltes gràcies, Cèlia, per aquestes paraules tan interessants que segur que ens farà pensar tots.